Presentada avui a la Mesa Sectorial d'Educació Pública que s'havia de celebrar aquest matí aquí a la Conselleria i que, entre d'altres qüestions, havia d'abordar la reducció de la càrrega lectiva dels docents i l'aprovació de llicències retribuïdes per als mestres. 3 dels 5 sindicats convocats, això són STEI, UGT i UOP, s'han aixecat de la taula com a mostra de rebuig pels acords parlamentaris assolits entre PP i Vox per aprovar els pressupostos i que suposen modificacions a la llei educativa. Els sindicats asseguren que posen en perill la pervivència de la llengua pròpia i que vulneren els consensos assolits en matèria lingüística. Per tant, demanen la seva immediata retirada. Ens oposam frontalment en aquest pacte, pensant que és nociu pel català, que ja és una llengua minoritària i minoritzada, i pensam que el govern l'únic que fa amb això és encendre un conflicte social que de moment no existia.